Aquest dimecres ha tingut lloc la signatura del compromís institucional pel que s'aprova el protocol d'actuació en xarxa en l'àmbit de la salut mental a les Garrigues, elaborat a través de la taula de salut mental de les Garrigues, formada per serveis i entitats de salut, de serveis socials, de justícia, dels cossos de seguretat, d'educació i del tercer sector. Avui felicito els professionals que heu dissenyat el protocol i la guia de recursos i us encoratjo que continueu treballant de manera coordinada en pro de la gent de les Garrigues. A nosaltres ens tindreu sempre al vostre costat, donar-vos suport, perquè junts, tal com diu el lema de la Marató d'enguany, trencarem murs. Avui és un dia molt important per les Garrigues perquè ficarem fil a l'agulla per solucionar un dels problemes que més afecta cada dia a la nostra societat jove i a la no tan jove i que fins ara potser no rebia tota l'atenció requerida per part de les administracions. L'objectiu principal d'aquest protocol és ser una eina pràctica per a facilitar el treball en xarxa en l'àmbit de la salut mental. Les sessions de treball que hem fet han servit primer que tot per posar-nos cara als diferents professionals que treballem als serveis de salut, de serveis socials, d'educació, de justícia, dels cossos de seguretat i les entitats del tercer sector. També ens ha servit per consensuar un marc d'actuació i establir un circuit d'actuació i delimitar les tasques que fem cadascú. La coordinadora del Centre Compàs de Talma, Laura Pifarré, ha presentat la guia de recursos de salut mental a les Garrigues. Aquesta guia s'ha elaborat amb l'objectiu que sigui una eina més del territori i que aglutini tots els serveis que hi podem trobar, des dels serveis sanitaris, socials com comunitaris. S'ha intentat que la guia sigui breu i de fàcil comprensió per tothom. A més, que sigui una eina a disposició dels professionals que han d'acompanyar les persones i a les famílies. Aquest protocol tindrà una vigència de 3 anys a partir de la seva signatura i es prorrogarà de manera automàtica si no hi ha cap part que així ho manifesti.